senyor president, magnífiques autoritats, molt il·lustres senyores i senyors acadèmics, companys i amics. En primer lloc, vull agrair a tots els il·lustres membres de la Real Acadèmia la distinció i la gratificant sorpresa d'haver estat elegit acadèmic d'honor d'una institució tan prestigiosa i de forma molt especial vull agrair el seu salt a l'excel·lentíssim senyor president, el doctor Macià Tomàs i Salvà, per la seva personal estima i també per la paciència mostrada en permetre que hagi trigat més de 3 anys, Covid incloït, més de 3 anys en llegir el discurs de reflexió. Permetin-me insistir que per mi va ser una inesperada sorpresa que se m'equiparés amb aquesta màxima distinció de la Real Acadèmia de Medicina amb el professor Santiago Montoria García, que va fer la presentació del 2003, Cyril Rosner Losnar el 2007 i amb el Premi Nobel de Medicina del professor Jan Nesset el 1994, entre altres eminents científics de renom internacional. Sé que l'elecció va ser proposada pel president doctor Macià Tomàs a petició de 5 il·lustres acadèmics, els antics presidents doctor Josep Tomàs Montserrat, Alfonso Ballesteros Fernández i Bartomeu Anguera Sansó, i els 2 acadèmics més antics, la meva estimada doctora Joana Maria Román Pinyana i el recordat Miquel Monarquès. Però també sé que sóc aquí perquè he tingut molts bons amics i companys de professió relacionats amb la meva especialitat, la cirurgia cardíaca i la cardiologia. Aquells que han fet possible assolir uns excel·lents resultats en l'atenció dels mals del cor que han necessitat fer ús dels nostres serveis hospitalaris a la nostra comunitat de les Illes Balears. Em refereixo de forma molt especial i representativa als il·lustres acadèmics, el doctor Jordi Ivan Jové, a qui vaig conèixer fa més de 4 dècades, en l'etapa professional a l'Hospital de Sant Pau a Barcelona i amb qui vaig coincidir posteriorment a l'Hospital Son Doreta i Son Espases. Ell com a responsable del servei de cures intensives i jo de cirurgia cardíaca. I el cardiòleg Josep Francisco Fortés Albertí. Els 2 m'han donat suport en tot moment, al costat de la resta de companys del servei de cirurgia cardíaca i cardiologia, sense oblidar-me del servei d'anestesiologia, cures intensives, medicina interna, el departament d'infeccioses i els laboratoris, tant de l'estament mèdic com d'infermeria, i de la resta de personal que fan possible la funció hospitalària, la cura i dedicació als malalts. A tots ells els hi vull expressar la meva gratitud i també estic segur en nom i record dels milers de pacients tractats des de l'any 1992. La meva intenció en aquest excepcional acte de recepció com a acadèmic d'honor és reflectir el que ha estat el desenvolupament de la meva vida professional i científica en l'especialitat de la cirurgia cardíaca i de forma especial dins la cirurgia coronària, que representa una part important de la meva activitat quirúrgica, propera al 50% dels pacients que he intervingut. He viscut pràcticament el naixement de la cirurgia en el nostre país. He assistit als seus primers resultats, a les dificultats de la tècnica per a cirurgians no experimentats en les anastomosis de petits vasos, a les altes mortalitats inicials i a l'evolució dels resultats quirúrgics fins a aconseguir gairebé l'excel·lència, afortunadament i per bé dels malalts. El seu desenvolupament ha estat ràpid, en un curt període de només de 6 dècades, arribant a ser el bypass coronari la tècnica quirúrgica més realitzada. He tingut l'oportunitat de participar en aquest extraordinari capítol de la medicina i la cirurgia, tant en l'aplicació quirúrgica com en la incorporació de noves tècniques d'intervencionisme coronari.
per a tractar una de les malalties causants del major percentatge de mortalitat en aquesta època. Per això crec estar obligat a exposar en un acte tan rellevant a què ha estat i representat aquest capítol de la meva vida professional, intentant de forma resumida reflectir els records històrics de les meves dues especialitats, la cardiologia i la cirurgia cardíaca. Amb dues escollides per mi expressament, sabent que es complementaven. I així puc afirmar que no sé si vaig fer cirurgia cardíaca perquè m'agradava la cardiologia, vaig fer cardiologia perquè m'agradava la cirurgia cardíaca, o a l'inrevés, si vaig fer cirurgia cardíaca perquè m'agradava la cardiologia. El que puc assegurar-vos és que mai m'he penedit d'haver fet les dues especialitats i sobretot d'haver escollit la professió de medicina. L'evolució de la malaltia coronària. L'expressió cada home té l'edat de les seves artèries, atribuïda al Casalis de Mangel. S'ha utilitzat i es continua citant en relativa freqüència quan es fa menció a les malalties cardiovasculars i a la longevitat de l'ésser humà. Però a l'anterior frase feta s'hi podria afegir la pregunta: i quina és l'edat de les nostres artèries? Encara no ho sap ningú. I per aquests motius hem pogut veure al llarg de la nostra experiència professional pacients que han arribat als 100 anys amb les artèries difusament calcificades i altres que han mort als 50 a causa d'una sola placa arteriosclerosa que ha oclòs la llum d'un vas coronari principal provocant un infart mortal. Des dels avanços en el diagnòstic i tractament de les malalties cardiovasculars a partir de la dècada dels anys 70 del segle passat, s'ha experimentat un increment important de la supervivència, tant de la població afectada com de la població en general. No obstant això, i malgrat els avenços esmentats, les persones segueixen morint a causa d'aquestes afeccions, encara que sigui a edats més avançades. En els Estats Units i en els països anomenats social i econòmicament desenvolupats, les malalties cardiovasculars segueixen sent la causa número 1 de mort, tant entre els homes com entre les dones, i són l'origen de moltes incapacitats. Es considera que en acabar l'actual dècada la malaltia arterial coronària i el ictus ocuparan el primer i el quart lloc respectivament de la llista de causes principals de mort i incapacitat, sense oblidar-nos les patologies cancerígenes i les pandèmies, com per desgràcia, víriques, com per desgràcia hem tingut que viure recentment amb el Covid. Que han experimentat un increment quantitatiu, em refereixo a les patologies vasculars i cardíaques, molt importants relacionats amb la major longevitat dels pacients, sobretot a partir dels 70 anys. Molts observadors han arribat a considerar que s'està desenvolupant una espècie d'epidèmia mundial de les malalties cardiovasculars i que l'arteriosclerosi no és la causa més important. Actualment se sap que s'inicia inclús en l'època fetal. Per tant, es tracta d'un procés primerenc i evolutiu també, molt lligat als anomenats factors de risc independents: hipertensió, hipercolesterolemia, diabetis i tabaquisme. Alguns d'aquests factors són clarament externs i controlables, com el tabaquisme, però altres estan relacionats amb la predisposició genètica. Segons les dades de l'estudi internacional Mònica, realitzat amb la tutela de l'OMS, en la que van participar 35 poblacions de 21 països entre els anys 1979 i 2002 i que va ser publicat al Lancet, la mortalitat per infart de miocardi s'havia reduït en 8% al cap d'una dècada, i el motiu de la disminució era per dos fets ben diferenciats. D'una banda, el millor control dels factors de risc coronari, i d'altra, el tractament més eficaç de l'infart agut des de la introducció dels trombolítics i de les tècniques de revascularització coronària. Tanmateix, l'estudi internacional no deixava clar si la reducció es devia més a la millor atenció mèdica o als mètodes emprats per reduir els factors de risc coronari,
com han estat les campanyes d'antitabac i de control de la hipertensió i de la resta de factors de risc. Sent evidents que la prevenció forma part molt important en el control de les malalties cardiovasculars. En la Comunitat Balear es van analitzar les causes que desencadenen els accidents coronaris als 5 anys d'iniciar el tractament quirúrgic dels pacients, comprovant-se que el tabac, a la nostra comunitat, amb els malalts operats per nosaltres, era entre els homes el factor de risc de major prevalència, arribant inclús al 70% dels operats, mentre que les dones la causa principal era la hipertensió arterial, amb un 55%, i els trastorns de colesterol i diabetis amb percentatges que oscil·len entre 30 i un 40%. Eren els altres factors predisponents. Així doncs, sembla fàcil intuir que per evitar l'increment del nombre de morts per malaltia pulmonària no n'hi ha prou en tenir una bona atenció mèdica, sinó que és molt important l'educació preventiva des de la infància. No ha d'oblidar-se que la malaltia coronària s'inicia molts anys abans que es produeixi l'infart miocàrdic. Ara passarem al record històric de l'evolució de la cirurgia coronària. Fa una mica més de 6 dècades que el 1953 John Gibbon a Filadèlfia va realitzar la primera operació intracardíaca amb derivació cardiopulmonar. Fa temps, però no tant temps. Utilitzant un sistema de bombejament circulatori i d'hipoxidació artificials, fet que va constituir un esdeveniment de primer ordre en el món quirúrgic. Sent fàcil afirmar que en poques matèries mèdiques es va avançar tant en tan curt període de temps. Tornant al record històric, convé precisar que tot i que John Gibbon va ser l'autèntic precursor d'aquesta nova cirurgia, va tenir escassa fortuna als seus primers 4 pacients, que van morir per una sèrie de complexos problemes. Va ser necessari esperar un any perquè Clarence Lilify i Richard Barco a la Universitat de Minnesota coronessin amb èxit diverses intervencions a cor obert utilitzant el suport artificial de pulmó bomba. A partir d'aquest moment, les innovacions i els avanços es van succeir de manera ininterrompida, tant amb la correcció dels defectes congènits com recanvis valvulars, cirurgia coronària, trasplantaments i altres procediments. Tanmateix, aquesta autèntica eclosió de noves tècniques pertany ja al passat, però ha preocupat el cirurgià durant els últims... Però què ha preocupat el cirurgià durant les últimes dècades? Què ha sigut acabar durant els anys posteriors ser una causa d'inquietuds per la cirurgia coronària? Sense cap dubte, disminuir les taxes de mortalitat i morbiditat, massa altes en aquests tipus de cirurgia, considerada per molts d'alt risc. Però això no n'hi havia prou només en perfeccionar els procediments quirúrgics, ni aconseguir els nivells de preparació i eficàcia dels equips. Era imprescindible descobrir els efectes perniciosos, de vegades irreversibles, de l'isquèmia sobre la viabilitat i el funcionament del miocardi. I així es van anar plantejant amb el transcurs dels anys diferents mètodes de protecció miocàrdica, com va ser l'hipotèrmia superficial, l'hipotèrmia sistèmica, perfusió coronària, refredament local, administració de solucions cardioplègiques, tot destinats a reduir al mínim els requeriments metabòlics del miocardi. Així vam entrar a la dècada de la preservació miocàrdica. L'ús sistemàtic i gairebé generalitzat de les anomenades solucions cardioplègiques hiperpotesèmiques, l'acció de les quals consisteix en reduir el consum d'energia contràctil per la immediata despolarització de la membrana de la cel·la miocàrdica, amb el conseqüent atur electromecànic, ha suposat l'esdeveniment més rellevant dels anys 70 dins el capítol de la preservació miocàrdica i la seguretat vital dels pacients. Ens remetrem a un estudi realitzat per John Kirkland al Centre Mèdic d'Alabama el 1979, on va fer un anàlisi dels factors de risc quirúrgic utilitzant l'atur isquèmic només amb el refredament miocàrdic
sent el temps d'isquèmia superior als 45 i 60 minuts i l'edat mitja de 65 a 70 anys, i la classe funcional de l'ANIA, de la classe funcional 5, que és la màxima de l'ANIA. La utilització de solucions cardiopàtiques ha permès reduir els esmentats factors de risc a un sol, la presència d'una classe funcional molt avançada, la classe 5 de l'ANIA, amb clínica avançada d'insuficiència cardíaca secundària a la fallada de la contractibilitat del miocardi, resultant que no empitjora el pronòstic ni l'edat ni el temps d'interrupció del flux coronari. Amb això s'ha arribat gairebé a excloure un dels problemes principals de la cirurgia cardíaca, el prolongat temps d'isquèmia de les intervencions complexes, fins i tot amb interrupció del flux coronari per sobre dels 120 minuts, de manera que no s'incrementa la possibilitat de mort hospitalària per aquesta causa. Entrant en joc, d'altra banda, el paper preponderant de l'agreujament de la classe funcional, el que comporta la necessitat de conèixer més a fons els trastorns bioquímics i histopatològics de la insuficiència miocàrdica. La cirurgia del bypass o pont aortocoronari s'accepta des de fa dècades com a la tècnica de reconstrucció eficaç per restaurar el flux coronari a les zones isquèmiques del miocardi, però no per revitalitzar el múscul ja mort o per millorar la contractilitat dels teixits necrosats. Aquesta operació va aplicar-se inicialment a aquells pacients amb angina refractària al tractament mèdic. Els resultats van ser francament esperançadors. Entre un 70 i un 90% dels malalts quedaven alleujats de l'àngol amb una mortalitat operatòria que oscil·lava entre l'1 i el 3% en els centres especialitzats. Així mateix, s'obté una millor qualitat de vida que es tradueix en una major tolerància a l'esforç i una superior integració laboral i social del pacient operat en comparació amb aquells que eren només tractats mèdicament abans de l'era de la bypass. Inicialment va posar-se en dubte durant alguns anys i per nombrosos estudis si la reconstrucció quirúrgica augmentava l'esperança de vida dels malalts operats, per les dificultats que suposaven la realització d'estudis randomitzats prospectius amb aquest tipus de malalts. Aquestes dificultats inicials es troben superades en l'actualitat i extensos estudis multicèntrics i autoritzats confirmen les taxes de major supervivència, sobretot en pacients amb malaltia severa de tres vasos i del tronc comú de la coronària esquerra. Present i futur de la cirurgia coronària. La cirurgia coronària segueix sent una de les tècniques quirúrgiques denominades de cirurgia major més practicades en els últims 50 anys, sobretot en el món occidental, però s'ha anat estenent progressivament en els anomenats països en desenvolupament. La seva incorporació en el tractament dels malalts amb patologia coronària ha representat un dels passos més importants de la història de la medicina, beneficiant milions de pacients, tant en el control de la seva simptomatologia, especialment l'angina de pit, com també per la prolongació de les seves expectatives de vida. No obstant això, cal tenir en compte que la malaltia coronària, també anomenada cardiopatia isquèmica, constitueix habitualment una malaltia crònica, en rares excepcions determinades generalment per causes externes com els traumatismes coronaris o les disseccions agudes o l'embolisme coronari. Es tracta d'un procés patològic marcat en gran part per la genètica, sent en molts casos l'origen i la guia que assenyalarà l'evolució de l'arteriosclerosi i l'arteriomatosi. Però també, i amb un impacte definitiu, en el futur de la malaltia, ve determinada per els anomenats factors de risc primari, com la hipertensió arterial, ja hem citat abans, que juguen un paper definitiu en l'evolució de la malaltia i les seves conseqüències clíniques. Així doncs, es tracta d'una malaltia sense opcions curatives radicals. Tot el nostre arsenal terapèutic va destinat a tractar els seus símptomes i a procurar allargar el més possible la vida dels malalts afectats per aquest procés crònic i evolutiu. Sense oblidar tampoc que existeixen tractaments curatius per
per la diabetis, la hipercolesteròmia i d'altres causes de l'arteriosclerosi, tot i que disposem de fàrmacs, sense oblidar que tampoc existeixen tractaments curatius per la diabetis, la hipercolesteròmia i les altres causes de l'arteriosclerosi, tot i que disposem de fàrmacs pel seu control, com la insulina i els estatínics. En aquest repte entren els tractaments farmacològics com els beta-bloquejants, els integrals i els antiagregats, l'intervencionisme coronari des de l'angioplastia coronària fins a la implantació dels estents i, finalment, com a últim recurs, la cirurgia coronària. En definitiva, la nostra tasca com a especialistes en cirurgia cardíaca ha estat en el passat, és en el present i serà en el futur de col·laborar amb els diferents estaments i especialitats que tracten les malalties cardiovasculars i, de forma especial, la malaltia coronària. En això estem i persistim, adaptant-nos i participant en les millores destinades al control de la malaltia coronària i de les seves greus conseqüències. Durant aquest període de temps, la cirurgia cardíaca ha estat una operació realitzada mitjançant l'estenotomia i amb ús de circulació extracorpòrea, anomenada també bypass cardiopulmonar. La cirurgia del bypass coronari ha estat la intervenció més realitzada, com ja hem repetit diverses vegades, mitjançant aquests procediments en la majoria de centres hospitalaris de tercer nivell, resultant una operació eficaç, amb bons resultats a curt termini i també extensius a mig i llarg termini, depenent en gran part de la tècnica empleada, sobretot l'experiència dels equips quirúrgics, però també de forma significativa per l'evolució del procés arterioscleròtic del pacient, l'edat, els factors de risc i les malalties concomitants. No obstant això, encara assumit el pas de gegant que la cirurgia del bypass ha significat pel tractament de les malalties coronàries, hi ha hagut nombrosos aspectes crítics com les diferències de resultats de mort i mortalitat entre els centres i els equips que els practiquen, incloent la necessitat d'exposar a l'opinió pública la informació de les desigualtats i la mortalitat existent entre ells, entre els mateixos. L'exposició de resultats iniciada durant la dècada dels 80 als Estats Units, especialment a l'estat de Nova York, redunda en el benefici per al pacient amb la disminució significativa de la mortalitat hospitalària. Amb el pas, el temps i la imposició del motiu, s'han incorporat les diferents societats de cirurgia cardiovascular i cardiologia, sobretot a nivell dels països d'Amèrica del Nord i de l'Europa americana, amb la introducció de guies basades en numerosos i fiables estudis randomitzats. Introducció de l'intervencionisme coronari percutant. El tractament dels pacients amb cardiopatia coronària va fer un canvi radical amb el desenvolupament i perfeccionament de la cirurgia coronària a partir de la dècada dels 70 i amb un altre capítol inesperat, l'intervencionisme percutani, a la dècada dels 80. L'angioplastia coronària transluminal percutània va ser concebuda i difosa a tot el món per Andrés Brunzi, utilitzant les tècniques coronogràfiques iniciades per Mason Sones i Melvin Jeffries, i mitjançant la utilització d'un catèter amb baló de clorur de polvinil que li va permetre per primera vegada al setembre del 1977 a Zúrich a un malalt de 37 anys amb estenosi funcional de l'artèria coronària descendent anterior solucionar el problema. Al cap de 10 anys, una ecografia del control mostrava la permeabilitat normal del vas del malalt que es mantenia simptomàtic passat 20 anys. La publicació per part de Brunzi d'una sèrie de 50 pacients tractats el 1979 va despertar un gran interès mundial per la tècnica, afegint-se de manera progressiva i sistemàtica a registres multicèntrics sota el control de National Heart, del Lung and Blood Institute. La millora tecnològica dels catèters emprats, incloent les guies intraluminals per part de Simpson i col·laboradors, que van permetre la introducció de sistemes capaços de travessar i dilatar les estenosis coronàries prèviament inaccessibles, van causar l'extraordinària extensió de les tècniques de revasculació percutània, superant als Estats Units els 130.000 procediments l'any 1986 i els 600.000 l'any 1999. I això ha anat increixent tot. En molts centres, a partir del 1986, eren ja més freqüents que les cirurgies de revascularització per a tractar cardiopatia isquèmica, aplicant-se de forma progressiva
a malaltia de 2 i 3 vasos. També tinc que nominar aquí un aspecte important per a la cirurgia coronària. Aquest va ser la introducció del doble intercoronari, que permetia valorar exactament el flux que tenia els espassos quan els acabaves de fer. I també permetia valorar el flux de les artèries coronàries. L'equip de cirurgia cardíaca del Centre Quirúrgic Sant Jordi, de Barcelona, que jo dirigia, el va començar a utilitzar l'any 1985 i vam presentar els nostres resultats al 21è Congrés Nacional de Cardiologia celebrat a Bilbao del 10 al 12 d'octubre de 1988. Sent guardonat amb el Premi de Cardiopatia Isquèmica, constituint la primera vegada que es realitzava aquesta tècnica de seguretat dels bypassos a Espanya. La tècnica no només permetia valorar la correcta realització dels centrals coronaris, també permetia veure una cosa que era molt important, com era la circulació a les artèries, sobretot amb aquelles que tenien estenosis límit del 50%. Depenia no només del grau de la lesió, sinó també de la longitud de la mateixa. Quan major longitud té la lesió, més dificulta el flux coronari. Vaig manifestar a la revista Fòrum del Congrés. Crec que és una tècnica com aquesta té molta importància a l'hora de decidir si en aquestes coronàries es realitza o no un bypass. La coronariometria indica el grau de lesió anatòmica, però res sobre la lesió funcional a nivell de l'artèria. Això era llavors. Això és possible conèixer-ho precisament mitjançant l'estudi dels fluxos. En una època encara no es podien mesurar els fluxos coronaris percutàniament, cosa que ara sí que es pot fer. En aquella entrevista vaig preguntar-me es va preguntar si considerava suficient les unitats de cirurgia cardíaca existents a Espanya. I vaig manifestar que existia una evidència que el nombre de malalts coronaris anava en augment perquè la gent vivia més anys i perquè l'edat no havia de representar un límit pel tractament quirúrgic. Molts pacients de majors de 70 anys, vaig dir, desitjaven ser intervinguts, no només per poder viure més anys, sinó amb un nivell de qualitat adaptable al temps que els quedava d'existència. Afegia que havent augmentat de forma espectacular a l'últim quinquenni el número d'indicacions quirúrgiques coronàries, un estudi de la Societat Espanyola de Cardiologia, realitzat l'any 1984, assenyalava que mentre a Espanya no s'arribava a 50 intervencions coronàries per milió d'habitants, en molts països europeus es superaven els 200. A Catalunya, el 1988, s'estaven aconseguint les taxes europees, però vaig considerar que el nombre de centres amb capacitat de realitzar la cirurgia coronària eren insuficients en algunes comunitats autònomes per a cobrir les necessitats del país. Ja pensava en la comunitat de les Illes Balears. I llavors ve una part que seguim vivint i que possiblement durarà temps. Les controvèrsies entre la cirurgia del bypass i l'intervencionisme coronari. L'inici de la cirurgia del bypass coronari va ser possible per coincidències i per l'atzar, com ha succeït amb molts altres avanços mèdics i científics al llarg de la història. A la Cleveland Clinic d'Ohio van coincidir dos pioners del tractament de la patologia coronària. Un, el Mason Sons, que mentre realitzava una autografia amb un pacient valvular, li va penetrar de manera inesperada el catèter a la coronària dreta del malalt, injectant el contrast a l'interior del vas, representant la primera coronografia que es va practicar al món. Això va succeir el 30 d'octubre de 1958 i va significar el començament de l'angiografia coronària i de les possibilitats de la cirurgia i de les possibilitats de l'intervencionisme. Al mateix centre, 9 anys després, el doctor René Favaloro realitzava el 10 de maig del 67 el primer bypass coronari, utilitzant un empel de vena safena a la coronària d'un pacient de 57 anys. La intervenció va ser un èxit i va representar també l'inici actual de la cirurgia coronària. L'amistat i la bona sintonia entre els dos personatges, un membre del Departament de Cateterisme Cardíac com el Mason Jones i altre membre del Departament de la Cirurgia Toràcica i Cardiovascular, que era el René Favaloro, van ser claus per l'èxit dels procediments.
indispensables pel tractament de la malaltia pulmonària, i van obrir la porta a futures tècniques tant quirúrgiques com intervencionistes. Des de l'inici de la cirurgia del bypass coronari a Barcelona el 1068, se la va considerar com el tractament d'elecció amb els pacients amb malaltia coronària complexa. La introducció el 1977 per part de l'Institut de l'Angioplàstica Coronària Percutània va alterar el món quirúrgic, però la nova tècnica aparentment menys agressiva per al pacient es limitava a un sol vas i l'alta incidència de l'estenosi de la necessitat de cobertura quirúrgica semblava situar-lo en un nivell per sota la cirurgia. No obstant això, la introducció dels estents va modificar les expectatives intervencionistes, tant en precisió com en extensió de les seves prestacions, superant al cap dels pocs anys les xifres globals del tractament quirúrgic. La introducció dels nous estents alliberadors de fàrmacs va suposar un pas qualitatiu important. Es van reduir el risc de trombosis i l'estenosi dels estents i es va ampliar el camp d'acció de la malaltia coronària de tres vasos i fins i tot a la malaltia del tronc comú de la coronària esquerra. La controvèrsia estava servida. Nombrosos estudis a favor i en contra de tots els tractaments, comparatius o simplement defensius, o amb la intenció d'aconseguir una major expansió dels nous procediments. Han estat publicats, molts d'ells, sense les degudes garanties de solució a la interpretació i anàlisi estadístics. El SINTEX ha estat el primer estudi rigorós, aleatori, multicèntric, en comparar la cirurgia coronària amb l'intervencionisme coronari, en el tractament dels pacients amb malaltia coronària complexa. A més, mitjançant el mètode usat, ha permès la introducció del SINTEX Score en l'estandardització de la determinació de les relacions complexes, acceptades per les guies de revascularització a Europa i als Estats Units, i ha formalitzat les bases de concepte del Heart Team en la presa de decisions conjuntes entre els equips de cardiologia i cirurgia cardíaca. Finalment, els autors de l'estudi comenten que els seus resultats són paral·lels als publicats en l'estudi Freedom en els malalts diabètics, amb la malaltia multivas, amb millors resultats en el grup tractat amb bypass coronari pel que fa a una menor mortalitat per totes les causes, però obre la porta a un grup de menor risc que els permetria optar a qualsevol dels tractaments analitzats. L'estudi SINTEX és una demostració del consens en la justificació dels resultats. No obstant això, el consens no s'hauria d'assolir només pel que fa a les conclusions. S'hauria d'instaurar també al començament, abans de les decisions, comptant amb l'opinió de les parts, de manera preferencial amb el pacient, explicant-li amb claredat les millors opcions, fent-li partícip d'un Heart Team del qual ell és protagonista. L'intervencionisme coronari ha representat, igual que la cirurgia coronària, un pas molt important per al tractament del malalt coronari, sobretot en cas de risc, límit d'isquèmia, infart de miocardi i la denominada síndrome coronària aguda. Sent evident que tot avanç tècnic i científic, en benefici del pacient, és ben rebut si és menys agressiu per la integritat del pacient, però ha d'anar acompanyat sempre dels estudis pertinents, que superin la crítica i el pas del temps, com deia el nostre millor científic Santiago Ramón y Cajal. Així mateix, per acabar, volia recordar unes frases del professor Jean Doucet en el discurs de recepció com a acadèmic d'honor de la Real Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Palma de Mallorca l'abril de 1994, titulat Bioètica i Genètica. Va dir: no hi ha límit per al coneixement, honor i orgull de l'home, únic ser capaç de comprendre el seu entorn i d'intervenir sobre ell. En cap cas les investigacions han de ser interrompudes o ser fins i tot minorades, sinó que han d'avançar amb la sola condició que els estudis realitzats sobre humans respectin la seva dignitat i que els nous coneixements s'han d'aplicar en benefici de la humanitat i no desviar-se per posar-se al servei d'interessos individuals o de col·lectivitats,
que no respectin els drets de l'home. Evita. Autoritats, molt il·lustres, senyores i senyors acadèmics, senyores i senyors amics. Si la recepció d'un acadèmic nou és sempre motiu d'alegria en aquesta casa, rares vegades ho serà tan justificadament com en aquesta ocasió, quan ens reunim per donar solemnement la benvinguda a l'excel·lentíssim senyor Josep Oriol Bonnin, elegit per unanimitat acadèmic d'honor el 7 de novembre de l'any 2017. Em faig intèrpret de la satisfacció de la Real Acadèmia per comptar des d'ara amb un professional de tanta vàlua i amb tants demèrits, que feim nostres incorporant-los als que acumula la llarga història de la corporació. Però voldria destacar que no només inscrivim el nom d'un eminent cirurgià en la llista curta i prestigiosa dels nostres acadèmics d'honor, sinó també el d'un estimat amic de molt de nosaltres. La trajectòria científica del doctor Oriol Bonnin, tan meritòria com coneguda, ha rebut distincions il·lustres en l'àmbit acadèmic i professional. Basti recordar que el 2009 va obtenir el Premi Ramon Llull, un any després el Mateu Orfila, el 2016 la Medalla d'Or de les Illes Balears i el 2018 el doctorat honoris causa de la Universitat de les Illes Balears. Un exemple significatiu del prestigi i estimació que suscita és que el Premi de l'Institut d'Investigació Sanitària de les Illes Balears, els millors treballs en investigació en patologia cardiocirculatòria, porta el seu nom. Però, tant com model d'una carrera individual, el doctor Oriol Bonnin representa l'excel·lència en la coordinació d'equips hospitalaris d'alta qualificació. Mentre va exercir a la nostra sanitat pública, primer a l'Hospital Sant Lloreta i després a l'Hospital Son Espases, aquests dos centres van ser distingits en 6 ocasions amb el Premi Nacional d'Avaluació d'Hospitals de Referència Top 20, com els millors de tercer nivell en l'àrea del cor. El 2006, només 4 anys després d'haver iniciat l'activitat, ja havia situat el servei de cirurgia cardíaca de l'Hospital Sant Lloreta al primer del rànquing, oferint uns indicadors de qualitat assistencials excel·lents, equiparables als de centres capdavanters d'Europa i dels Estats Units. Els índexs excepcionals de qualitat dels seus equips quirúrgics impressionaren vivament la comunitat científica, que aviat va considerar el doctor Oriol Bonnin un dels professionals amb més prestigi de la cirurgia espanyola. A més, el nou acadèmic és pioner i referent d'innovadores i complexes tècniques quirúrgiques que li han proporcionat una notorietat considerable. Tots moments marquen, com sabeu, el reconeixement més mediàtic de la vida professional del doctor Oriol Bonnin. El primer, el maig de 1984, quan amb el doctor Josep Maria Queralbs va dur a terme el primer trasplantament de cor amb èxit a Espanya, obrint als malalts unes expectatives fins aleshores incertes. L'impacte social d'aquella intervenció va ser formidable i va repetir-se 7 anys després, al febrer de 1991, quan va practicar a Johan Cruyff, considerat per molts el millor jugador europeu de futbol del segle XX, una doble revascularització miocàrdica per tal de reduir una greu oclusió de l'artèria coronària descendent anterior. Però la llarga carrera del nou acadèmic d'honor no ha perseguit altra cosa, segons ell afirma amb senzillesa,
que afegir benestar i uns anys més de vida als seus pacients. Aquells que, havent passat per les seves mans, destaquen per damunt d'altres consideracions el compromís i la confiança que els hi transmet. Aprecien la seva proximitat i agraeixen la rara concurrència de complicacions postoperatòries. El doctor Bonin s'ha guanyat també l'admiració dels seus col·legues, que valoren en ell la capacitat d'innovació i l'autoexigència, un nivell d'exigència que el doctor Bonin estén a tot l'equip de professionals que dirigeix el quiròfan i coincideixen en la perfecció de la seva tècnica. Ho va condensar el doctor Josep Maria Queralbs quan va escriure: el doctor Oriol Bonin és un excel·lent cirurgià cardíac que uneix a inusuals habilitats tècniques una devoció i una dedicació als pacients poc freqüents i que són la clau de l'enorme estimació que ha suscitat en tots els hospitals on ha treballat. Aquestes paraules expressen, de fet, el profund sentit humà de la tècnica del cirurgià, inquiet per operar cada vegada millor i concentrat també en la comprensió de la malaltia i del sofriment que comporta en la voluntat compassiva de dominar-la. Josep Oriol Bonin Cubillanes va néixer a Barcelona el 1946 en el si d'una família il·lustrada i nombrosa. Ell mateix explica que va sentir la vocació quirúrgica d'adolescent quan va veure com un amic seu, malalt del cor, s'anava apagant fins a morir. Tenia 2 vàlvules danyades i ningú va arriscar-se a operar-lo. Va decidir a ser cirurgià cardíac. Havent-se llicenciat en Medicina el 1970 a la Universitat de Barcelona, un afany d'aprofundiment científic i de superació personal el va dur a cursar consecutivament les especialitats de cardiologia i de cirurgia cardiovascular a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Ell sempre ha considerat un encert haver-se format com a cardiòleg abans de fer-ho en cirurgia cardíaca, conscient que, com assenyalava el vell mestre medieval Guy de Chauliac, els coneixements clínics li proporcionaren una comprensió més acurada dels pacients quirúrgics. Portat per una aptitud tècnica excepcional, aviat va consagrar-se enterament a la pràctica quirúrgica. Durant l'etapa com a metge adjunt del Servei de Cirurgia Cardíaca de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau i després d'una exhaustiva preparació experimental al laboratori, va ser, com ja hem dit suara, un dels iniciadors del programa de trasplantaments cardíacs a Espanya. Inquiet i innovador, en ocasió d'aquell primer trasplantament de cor realitzat amb èxit, va convèncer els seus col·legues que era possible extreure, a més del cor del donant, el fetge, els ronyons i el pàncreas, una fita científica pionera que va obtenir un merescut ressò internacional. Entre 1985 i 1992 va ocupar la plaça de cap del Departament de Cirurgia Cardíaca al Centre Quirúrgic Sant Jordi de Barcelona. Són anys d'intensa activitat assistencial i d'introducció al quiròfan de les innovacions tecnològiques més avançades, mentre prossegueix al laboratori la tasca d'investigació centrada en la comprensió dels mecanismes de rebuig dels trasplantaments. Rep el Premi d'Investigació de l'Hospital de Sant Pau el 1984, mencions honorífiques pels films Trasplante cardíaco ortópico experimental i Trasplante cardiopulmonar experimental, presentats en les primeres Jornades Nacionals de Videomedicina de 1985 i el primer Premi de Vídeo de Recerca en les segones jornades, celebrades 2 anys després. El 1988, la Societat Espanyola de Cardiologia li concedeix el Premi en Cardiopatia Isquèmica.
El 1992, quan ja era un referent més enllà de les fronteres nacionals, cercant noves metes professionals, el doctor Oriol Bonnin va recalar a Mallorca per fer-se càrrec de la unitat de cirurgia cardíaca de la Policlínica Miramar. Des d'aquest centre iniciaria el programa de cirurgia cardíaca a les Illes Balears. El novembre de 2002 va inaugurar les sales de cirurgia cardíaca a l'Hospital Son Dureta i va exercir posteriorment com a cap de servei a l'Hospital Son Espases i a la Clínica Palma Planes. D'aquesta manera, al front d'uns professionals brillants i compromesos, va convertir les Illes Balears en punt de referència internacional en el desenvolupament de tècniques quirúrgiques aplicades a la resolució de les malalties del cor. El doctor Oriol Bonnin ha viscut la cirurgia amb passió i amb el sentit de la responsabilitat de qui no deixa res a l'atzar. Només així s'explica que al llarg de la seva carrera hagi intervengut més de 10.500 pacients, uns 7.000 d'ells a Balears. De fet, la major part dels pacients quirúrgics i llencs dels darrers 30 anys han passat per les seves mans o les dels seus col·laboradors. A mèrit de la sanitat pública des del 2016, segueix actiu operant a la sanitat privada, mentre que la pública visita pacients en tasques d'interconsulta. La Real Acadèmia de Medicina reconeix a nit, en la fecunda personalitat científica del doctor Bonnin, el conjunt d'una dilatada obra al front d'uns equips quirúrgics que projecten cap al futur la realitat esplèndida que avui representa la cirurgia cardíaca a Balears, un dels majors èxits de la nostra sanitat dels darrers 25 anys. En la seva acció, els professionals com Oriol Bonnin constitueixen un factor imprescindible de progrés científic i són, alhora, un instrument al servei del bé comú. Tant com una crida vocacional o una tasca d'equip, el nou acadèmic entén l'exercici de la medicina com l'expressió d'un deure de solidaritat i l'ocasió de fer més humana la lluita individual i col·lectiva contra la malaltia. Aquest retrat seria incomplet sense destacar la prolongada labor docent del nou acadèmic, que va iniciar a l'Escola d'Infermeria de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau i a la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sota la seva direcció, els serveis de cirurgia cardíaca als hospitals Son Dureta i Son Espases esdevingueren referència internacional en la formació de la cirurgia reparativa valvular. Les joves generacions d'especialistes el reconeixen com a mestre perquè els ha instruït en les tècniques quirúrgiques, mentre amb el seu exemple els inculcava amb naturalitat aquella indefinible gosadia en les coses segures i timidesa en les perilloses que és, segons el parer clàssic, el distintiu dels millors cirurgians. No voldria acabar sense afegir abans un breu comentari més personal. Crec que puc parlar del nou acadèmic Donald en qual coneixement perquè al llarg dels darrers anys hem tingut l'ocasió de consolidar una mútua estimació convertida avui en amistat. Qui coneix el doctor Oriol Bonnin aprecia des del primer moment la discreció i l'afabilitat del seu tracte, la fermesa i agudesa dels seus judicis sempre reposats. L'acompanya una aura de bonomia franciscana, austera i senzilla. Contribueix a aquesta impressió que no l'hagi sentit mai parlar malament de ningú, fent-va aquell pensament que assegura que qui dedica el seu temps a millorar-se ell mateix no té temps per criticar els altres. De ben jove
Una curiositat innata el va obrir a la comprensió d'altres sabers, a l'atracció d'altres reclams. Als 10 anys, la convalescència d'una llarga malaltia el va fer adquirir el gust de la lectura, una afecció que en l'adolescència va agreujar-se a la biblioteca del seu pare Raül, home excepcional, economista expert en anàlisi de finances i fàrmac europeista, cofundador de l'Institut d'Estudis Europeus. La multiplicitat de lectures i l'observació atenta de la realitat social portarien el nou acadèmic d'honor a cursar estudis de ciències de la comunicació. Amb entusiasme recorda els diàlegs amb figures de la medicina espanyola que amb el pseudònim d'Oriol Albert va publicar a Jano, mítica revista d'humanitats mèdiques dels anys de la transició a la democràcia. Hi ha determinats metges que semblen personificar la dignitat de tota la professió. En aquest sentit, el doctor Oriol Bonnin és el cirurgià del cor, no només per virtut de la seva extraordinària tècnica, sinó perquè la seva manera de ser, inclús en els moments més tristesos, expressa el misteri i la fascinació de la cirurgia. Els pacients, els companys i els deixebles troben en ell l'ombra concentrada de l'ofici de cirurgià cardíac, un ofici que de la seva mà ingressa a nit en aquesta casa, que sia per molts anys. M'adrec a ell a fi de donar-li en nom vostre, senyors acadèmics, la més afectuosa benvinguda. He dit. Era proclamat acadèmic d'honor de la Real Acadèmia de Medicina de les Illes Balears. S'aixeca la sessió.